Doncs ara sí comencem la secció cultural del programa. Bon dia, Albert Torres. Què fas? Com estàs? Bé, prou bé. Què tens? Mira, per ser dilluns, bé, Sempre em dius el mateix per ser dilluns. Escolta, Home, és que sempre ens és un veiem dia els com un dilluns. altre. És un dia com un altre, el dilluns. Sempre ens veiem els dilluns. Però bé, no ho veus, que estic bé? Sí. No es nota, sí. Ja comença la fresca, diuen que plourà molt. No, Escolta, prou encara. diuen A que partir plourà de demà, molt. a Diuen partir que de plourà demà. molt. És igual. No, a Diuen que partir de plourà demà. molt, un dia d'aquests. I tu què tal, el Halloween? Que no, jo no... Amb el Halloween El aquest. Halloween, no A la mi no m'agrada castanyada. disfressar-me. Jo ja faig prou poixi sense vestir-me, imagina't si em vestís. O sigui, no et disfraces, però la castanyada una mica sí o no? Bueno, vam fer allò de les castanyes, els boniatos, els panellets, ho vam fer a casa, i després vam fer això del Dia de Muertos, mexicà, que s'estan fent al tas per tota Barcelona. Ah, clar, Molt maco. és preciós. Sí. Una mica com el pessebre, no? Bueno, Bueno, diferent, no, home, no, sí, però el diguem... caganer no el poses. No, òbviament que és diferent, però vull dir, aquesta tradició que hi ha a molts pobles doncs, de posar diferents pessebres a exacte. diferents llocs i tal, aquí amb un Pues altre... ho fas als teus morts, o els morts dels altres. Poses allà la foto, i poses el mort, i poses menjar, aigua, sal, flors, Com el tio, espelmes. Exacte, si fos el tio. és veritat. Doncs quantes coses, quantes coses. Jo t'he vist al Facebook i no has parat. Fins i tot ahir et vas fer un bon arròs, que això no em convidaran Sí, mai. arròs amb llamàntol. Sí, veus? Un Aquestes dia que coses... convido, escolta. Oh. Farem propaganda Ah, dels restaurants. No, però has d'anar a buscar-ho. Si paguen, sí. Sí, esclar. Que paguin, jo que paguin, i aquí posem publicitat, no de qualsevol cosa, però de bons restaurants, sí. I avui què? Avui anem a l'Alaska i el Ah, mira. Yukon, amb en Jordi Canal Soler, que ens ha acompanyat alguna altra vegada. Jordi, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Es diu un llibre que es diu Terres del Nord, que això és un patracol, perquè són 500 pàgines. Tros. 500 pàgines de viatge. Suposo que ha estat més llarg escriure'l que no anar a fer el viatge. Com sempre. I a més ja el vaig haver de reduir també quan el vam voler publicar, o sigui que havia estat fins i tot més llarg. Sí que dona de si, això. És que dona molt. De fet, va ser un viatge llarg de més de 35 dies i les coses que veus et dona per escriure 1, 2 i fins i tot 3 No ho llibres, veus no? tot una mica igual, quan vas a aquests llocs tan així No. desèrtics però freds. No, El justament sentit aquest. Alaska el que té és que és un estat tan gran que de fet més que un estat és com un subcontinent. De fet, si tu agafes la silueta d'Alaska i la poses sobre un mapa de Nord-Amèrica, et va de costa a costa, de costa est a costa oest, o sigui que és molt més gran que qualsevol dels altres estats de Més que de la Hawaii, Unió. segur, Molt més, molt I més, vas poder això. fer tota la ruta de costa a costa? Sí, no, dels Estats Units no, però d'Alaska sí. El que vaig fer va ser una costa una mica diferent, justament des del nord fins al sud. Al nord, a una població que es diu Barrow, que és la ciutat dels Estats Units més al nord de tot el continent, i és una ciutat que té com a particularitat que està poblada per esquimals. Aquí, doncs, a tot el nord d'Alaska viuen els esquimals. Que això d'esquimal no es pot dir. No, de fet, Veus? és per als oients, però s'ha de començar a anomenar pròpiament, no? Que és la paraula inuit, és una mica la que designa tot el poble esquimal d'Alaska, Groenlàndia, Canadà i fins i tot de Sibèria. Perquè diuen que esquimal Inuit, és com sí. una mena despectiu. Sí, i Per què, això? esquimal ve d'un dels indis de la costa est d'Amèrica que anomenaven així els esquimals, o els inuit, per burlar-se'n una mica perquè significa menjadors de carn crua. I llavors és un terme despectiu que ens ha arribat a nosaltres a través de l'anglès, però que fins i tot en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola és l'única paraula que figura, no? I hi ha tota una campanya empesa per intentar, com a mínim, introduir l'altra paraula, que és la que ells mateixos volen utilitzar, que és la paraula inuit. Mira, si no és ho sabies, això? No, això no, però sinó que s'ho prenguin amb humor, perquè mira, per exemple, la comunitat negra dels Estats Units, que sempre els hi han dit de tot i després els hi donen la volta, no?, a les paraules, com allò de niga i tal, i encara s'ho prenen bé, Però si és i negre, ho és reivindiquen, negre. clar, sí, Quin mal hi ha. però que en l'origen s'havia dit despectivament, però després... Sí, són aquestes paraules que ja et queden, no? Però Aquí després també, mira. per exemple, et trobes que els mateixos indis, aquí hi ha unes quantes ètnies, no? I ells mateixos, una mica per no dir-se indis o indígenes, han acunyat el terme aquest de First Nations, de primeres nacions, no? Els primers, tant potser com a importància com en cronologia. Aquí ens diuen Polònia i encara en fem un programa de tele, perquè ens Exacte. diuen polac. O Veus? sigui que alegria i humor. Per tant, el viatge comença aquí dalt, no? Sí, de fet començava una mica abans, a Juneau, que és la capital. Que està fora d'Alaska. Sí. És una capital que està fora. Bueno, està a Alaska, Sí, sí. diguem que és un Hi ha un tros. molt gran, i després aquest conjunt d'illes que són en el sud-est d'Alaska, que se li diuen el Panhandle, que és el mànec de la paella.
perquè una mica vist doncs, des de l'espai tindria forma de pot o de cassola, i això seria el mànec que arriba doncs, fins a la punta del Canadà, no? I Juneau és la capital d'Alaska, és una capital molt petita, de fet hi ha una ciutat més gran a Alaska que és Anchorage, que és la ciutat més gran i la que econòmicament és més important, però Juneau té la característica especial de que és l'única ciutat o l'única capital dels Estats Units que no s'hi pot accedir amb cotxe, que és el mètode de transport bàsic dels americans. Doncs aquí no hi pots arribar amb cotxe perquè està aïllada pel mar i per les glaceres que l'envolten. Aquí ens aniria bé, això, també. Podríem fer un pont, no? Escolta, com és que té nom, això, francesat, Juneau, i tota la resta no? Perquè aquest era el nom d'un dels buscadors d'or que van a partir de la segona meitat del segle XIX, quan es va fer el descobriment de l'or a Califòrnia, va atreure molta gent, els últims que van arribar es van quedar sense poder agafar-ne i van anar pujant cap al nord, a Oregon, Canadà, etc, fins a arribar aquí a Juneau. I aquest Joe Juneau va ser un dels primers buscadors d'or que va arribar aquí, va trobar or i s'hi va quedar, i a partir d'aquí doncs, va fer la seva ciutat, no? La ruta que jo vaig seguir justament tenia a veure amb la ruta de l'or, perquè volia una mica emular la febre de l'or que hi havia hagut en aquestes terres durant els finals del segle XIX. El 1896 es va descobrir una de les millors i més grans mines d'or del món a l'interior del Yukon, al costat d'aquest riu, del Yukon, però en una zona que fins aleshores no estava mapada, era una zona en blanc en els mapes. I això va fer que moltíssima gent arribés a deixar els seus oficis, des de secretaris, administratius. El mateix alcalde de Seattle va abandonar el seu lloc i se'n va anar... Va agafar un vaixell i ràpidament se'n va anar cap allà. Què trobava? I la ruta de més fàcil accés a aquestes terres de l'interior era una ruta que creuava les muntanyes, arribava fins a un llac i a partir d'allà la gent construïa barques per seguir el riu fins a Dawson City, que és la ciutat que va néixer al costat de les mines. Tot allò és tan inert per allà dalt i tan lluny. I fins i tot a Canadà hi ha un lloc que diu Territoris del Nord-Oeste o alguna cosa així que no té ni nom. Sí, així, sí, Nord-Oest Territoris. No deu anar ningú allà. És com si aquí a Lleida li diguéssim Territoris de Ponent. Escolta, anem allà i amb prou feines. Aquí realment les condicions són molt difícils i hi ha boscos boreals en què sí que hi ha molts animals, des d'ossos, ants, cérvols, etc, fins a la tundra, que és de molt més difícil subsistència, no? Hi ha, per exemple, llocs on el terra està congelat permanentment, que es diu el permafrost. És fred, doncs. Sí, però tot i així la vida ha aconseguit romandre allà, i els ossos polars, per exemple, abunden moltíssims aquí i es dediquen a caçar foques que també viuen per les zones de mar, no? Els caribús, que són una espècie de rens, també pul·lulen per aquí amb grans ramats que gairebé no tenen res a envejar amb els ramats de nyus que hi ha a l'Àfrica, no? Són també nòmades, van movent-se, migratoris, i per tant els mateixos indígenes subsistien a l'hivern gràcies a les caceres que havien fet d'aquests caribús. Tu vas allà, escolta, agafes un cotxe o com va això? Perquè, aquí et pots moure una mica de tot, no? No hi ha cotxes per arribar a Juneau, de manera que l'accés o bé és amb ferri o bé amb avió. Llavors jo vaig volar des d'Anchorage. Suposo que el normal és Anchorage, no? Sí, arribes, és la capital, el principal aeroport, i vaig fer estada a Anchorage i des d'allà un petit vol fins a Juneau, i a partir d'allà, doncs sí, un ferri que em portés fins a Skagway, que és el lloc on realment comença aquest Chilkoot Trail, que és el camí que porta cap a Bennett Lake, que és el llac on la gent construïa les barques per deixar-se seguir per les aigües del riu Yukon, no? Que és un dels rius més grans de tot Nord-Amèrica. I a partir d'aquí la ruta també seguia entrant des del Canadà fins altre cop a Alaska, a Fairbanks, que és una de les ciutats més importants de l'interior d'Alaska. Sí, i de fet a l'estiu que hi vaig anar jo no ho vaig poder veure, però aquesta és la capital a l'hivern de les aurores boreals, o sigui que qui vulgui veure aurores, doncs aquest és el millor lloc perquè fa molt de fred, evidentment, però és un lloc on a l'hivern no hi ha núvols, de manera que és perfecte per poder veure les aurores boreals. Perquè com que és un clima fred però molt sec aquí, i llavors no hi ha núvols, tens nits claríssimes, i a la vegada també a la Universitat de Fairbanks és on hi ha els principals estudiosos de les aurores. Hi
un japonès que és l'especialista, que viu aquí i que té una espècie de calendari i et va dient quan està previst que hi hagi aurores depenent de les condicions del Parlant de japonesos, n'hi ha un que se'l va menjar un os. Sí. En sèrio? Sí, Sí. està per aquí, perquè ho he Ah, trobat, no, home, mira. ara remenant. Tu prepares bé, eh? No, Això, Sí, m'hi acabo de veure. de fet, és una de les curiositats que també una mica t'adverteixen. Però que davant teu o és- t'ho van explicar? No, Ah. això és una història una història molt tràgica, no? Però hi ha hagut bastants accidents amb els ossos. Aquest en particular era en Michio Hoshino, que era un dels principals fotògrafs de la natura del món i en particular del Japó, no? Era un dels personatges més estimats. I aquest no va ser aquí a Alaska, va ser a Kamchatka, però va anar a guiar un grup de japonesos allà per fer fotos dels ossos i estàvem doncs, perduts en una cabanya allà al mig del bosc de Kamchatka i es va Això trobar... era Rússia, no? Era Rússia, però sí, està al Bueno, és costat, allò- està a menys de 300 quilòmetres, o sigui que està molt, molt a prop. I el problema va ser que no hi havia prou espai dins de la cabana, de manera que ell va decidir dormir a fora amb una tenda de campanya. I per allà pol·lulava un os que estava malament, tenia un defecte a la mandíbula, una ferida, i per tant doncs, no podia caçar fàcilment. I va tenir la mala sort doncs, que passava per allà quan va veure que hi havia menjar en forma de carn humana i va acabar atacant el fotògraf i se'l va menjar. On hi caben 6, hi caben 7. Vull dir, aquest home, Sí, una mica aquesta és la beneit, conclusió, no? El proper cop que no hi hagi espai en una cabana és igual. no, a De més els- sardines De 6 a 7, escolta, A més, els apretadets. japonesos van a fer fotos de tot arreu. Ah, veus? Ja els hi Sí. puc dir. Això és la conclusió, ja els hi està bé. Que vinguin a la Sagrada Família. Clar, és que per tot arreu fent fotos i els hi manaven a fer foto als ossos. Hi ha un lloc que es diu Happy Valley. M'ha fet Sí. gràcia, això, també. Sí, aquest és una dels campaments que hi ha repartits al llarg del camí del Chilkoot Trail. És un camí, són 53 quilòmetres, però és un dels per què és trekkings feliç, més això? Per què és interessants. divertit? Per Perquè està cap al final. Llavors és Ah, feliç ja està. perquè ja arribaves finalment a descansar, no? El problema és que ara actualment pots fer el trekking, vas amb la teva motxilla, has de portar la tenda, el sac de dormir, tot per poder doncs, sobreviure durant els 4-5 dies que puguis trigar, però abans aquest camí l'havia de fer la gent amb una tonelada de pes. Clar, evidentment doncs, no la podia portar tota ella a sobre, no? D'una sola banda. I el que feien era repartir-ho. Feien càrregues d'uns 30 quilos i aquests 1.000 quilos de pes que tenien doncs, des de la tenda, totes les provisions, etc. Tot el necessari per sobreviure al Yukon durant un any, que era el que la policia muntada del Canadà et demanava que tinguessis per poder creuar la frontera, si no, no et deixaven passar, doncs tot això ho havien de carregar a l'espatlla en diferents trajectes. Llavors, aquests 53 quilòmetres de camí el feien totes aquestes persones que volien entrar al Canadà, el podien arribar a fer fins a 30 vegades, anant i tornant, amb totes aquestes càrregues per aconseguir finalment portar la tonelada de pes aquí en el llac on construïen les barques i posaven tot el material ja per finalment baixar, no? Aquests eren filipins o no? No, aquests eren Però hi havia uns americans. filipins per aquí, Hi havia una mica de tot. Aquests filipins són la mà d'obra barata per les fàbriques de conserves d'Alaska. De fet, com que hi ha tanta abundància del salmó, una de les indústries principals d'Alaska és justament el processat d'aquest salmó. I llavors trobes que hi ha, per una banda, les barques que van a pescar-los, hi ha fins a 5 espècies de salmó diferent, depenent de l'època de l'any, doncs abunden uns o uns altres, i després, clar, quan porten totes aquestes tonelades de peix a la costa, doncs els han de processar, els converteixen en salmó enllaunat, que fins i tot durant la Primera i Segona Guerra Mundial va ser gairebé la dieta principal de les famílies dels Estats Units, perquè Però està doncs, bullit? no tenien Està tant. fumat? Com ho tens? No, aquest està bullit. Ja està preparat, sí. I de què viu la gent allà, a part d'això ara deies? Doncs, sobretot, veus una mica de tot, no? A Anchorage, per exemple, hi ha oficinistes, perquè hi ha fins i tot gratacels, hi ha les grans companyies del petroli que estan afincades allà, perquè hi ha justament una zona on s'extreu petroli de dalt al nord, a tot el que és la zona de Prudhoe Bay, i a la vegada també doncs, hi ha gent una mica més de subsistència, no? Sobretot són la gent de les tribus ancestrals que tenen permisos de caça i una mica doncs, el que sobreviuen és del que poden caçar o Maten pescar. foques, No? allò que es veu a la tele sempre. No, aquests no. Aquests el que cacen són els caribús, els ants, etc. Que mira, si tens la sort de poder matar un d'aquests animals et dura doncs, més d'un mes, no? Tu vas anar sol aquí o què? Sí, I aquí... això no fa una mica de basarda? Perquè... La veritat és que no, tampoc no vaig anar per llocs molt, molt complicats, no? Però sempre Home, et trobes
Bueno, No sí, te'n vas no, anar, no és vull anar dir, en una no te'n vas ciutat anar a de Ribera res, Maya a prendre mojitos a la platja. no, això no, però em refereixo que tampoc no anava sol pel mig de la muntanya en perill de que t'ataqués un L'altra os, vegada que ens vas venir a parlar del Pol Nord, ens vas parlar molt de l'equipament, també, no? Del que necessites, Sí. perquè allò és molt complex. Aquí, l'equipament, què? Un rifle? No, una home, jaqueta el rifle, tèrmica o què? potser el més imprescindible és un ganivet, no? Per Un si de ganivet, cas. Això sí, vaig pescar un salmó, Però un ganivet- me'l vaig preparar... Amb i un tot. ganivet vas Amb pescar un en salmó? sèrio? No, això va ser amb les mans, de Amb fet. Amb les mans? Amb les mans vas vaig pescar un poder... salmó? Sí, perquè... Quina agilitat, tu. com que... No, és que estava ja malaltó, el pobre. Ai, És, pobre és salmó. perquè... I després que ens queixem Això és dels pitjor- japonesos. salmons... Això és pitjor que el Franco, el que que el fan posaven és- a la canya, escolta. el que Ens fan els queixem de salmons... l'os que es va menjar el japonès, però... Bueno, els humans també ens hem de menjar salmons, no? Però no, com que hi ha tants salmons i el que fan és remuntar els rius i això els hi costa, doncs intenten arribar al lloc on van néixer. De fet, el salmó és un animal molt especial perquè encara no s'ha acabat d'entendre del tot, no? Poden arribar a remuntar milers de quilòmetres d'un riu per arribar específicament en el punt on van néixer, on la seva mare va pondre els ous i es van convertir en alevins, i allà pondre també altre cop els seus propis ous, no? O sigui que són animals que no s'entenen encara com es poden orientar també, però imagina't tu, cap de remuntar 2.000 quilòmetres de rius, com arriben els salmons de cansats, i llavors és I aquí es on els moren. pots agafar Posen els fàcilment. ous i es moren. Exacte. Déu-n'hi-do. I com se't va ocórrer anar allà? Com ho vas preparar? Això? Doncs- Tenies tota la ruta feta? No, de fet una mica l'objectiu principal era fer aquest Chilkoot Trail, no? Que jo havia llegit doncs, des de petit les novel·les del Jack London, que estan ambientades amb tot aquest camí, la febre de l'or, etc. I també tenia també com un referent cinematogràfic La quimera de l'or, de Charles Chaplin, que justament també relata totes aquestes aventures, no? I el principal objectiu era seguir aquest camí del Chilkoot per també una mica descobrir per què li diuen el museu més llarg del món. Perquè justament aquests 53 quilòmetres, com que hi van haver més de 40.000 persones que van fer aquest recorregut amb tota aquesta tonelada de pes, hi havia gent doncs, que es cansava, que decidia tornar enrere i no tornava amb el pes, i com que els altres ja tenien tot el mateix perquè ja ho havien hagut de carregar, havia quedat allà, i et trobes que al marge del camí vas caminant i et trobes de tot, des d'una paella, unes sabates velles, uns trossos de tela... Bueno, velles tenen 100 anys, clar, això ja. cada cop doncs, en trobes menys perquè es va fent malbé amb el pas del temps, no? Però encara avui en dia pots trobar moltes restes de tota aquella aventura de la gent que doncs, moltes van acabar tràgicament, aquelles persones, però d'altres van aconseguir arribar, no? Ara fan un programa per la tele que també hi van allà, amb una mena d'excavadores. Clar, que el també problema diuen és això que... de l'hort, Sí, però no troben res, aquella pobra gent. en troben menys. De fet, la història és més tràgica del que sembla, perquè la gent es pensava que l'or doncs, creixia allà com si res, com bolets, i podien anar-lo a agafar, i en realitat Un cistellet. sí que hi havia alguns que es van fer molt, molt rics, però si estem parlant de que 100.000 persones van fer doncs, tota aquesta peregrinació cap al nord, només 40.000 van arribar realment a les mines, unes 4.000 van trobar una mica d'or, però només 400 es van fer immensament riques, no? O sigui que vas descomptant i al final doncs, només 400 són els que van fer més sort. Una cosa és que et diguin que hi ha or i l'altra és trobar-lo, anar-hi a trobar-lo, Ah, que fred. I aquí a Alaska què fa de punta a punta? I el problema és que com que van trigar tant de temps, quan van arribar ja hi havia arribat molta més gent i per tant ja no els quedava res per ells. Escorrialles. Encara pot ser que hi hagi mines per descobrir o ja està molt explotat? Està bastant explotat. Justament poc després d'aquí, de l'or del Klondike, es va descobrir or a una altra ciutat que també vaig anar, que és Nome, que allà no estava en mines, sinó que estava directament a la platja. A causa d'un procés geològic doncs, s'havia anat acumulant a la platja, de manera que allà era molt més fàcil de trobar-ne, no? I avui en dia encara en aquestes platges hi ha or. I el que és més curiós és que no és or, potser no és un industrial, però sí que per petites operacions funciona, i el que et trobes allà són petites barquetes que tenen una aspiradora, no és broma, una aspiradora d'aquestes com si fos una draga, que succiona sorra, la fa passar per una espècie de sedàs i l'aboca en un altre lloc. I llavors tens un home allà amb la seva barqueta que se'n va
a l'estiu a treballar un mes o dos mentre l'aigua no està congelada, i això li dona suficientment diners per retirar-se la resta de l'any com aquests que van a Cádiz a buscar xirles a la platja de la Marea. allà, doncs els pots trobar aquí a la Riviera Maya. El que va és que és una feina dura, clar. Durant 2 mesos no parar. Però si després pots retirar-te. Això va durar 30 i pico de dies, no? Sí. Què pot costar un viatge així? Doncs aquest és bastant. El vol en si va costar 1.800 euros. O sigui, ja és car, clar, són uns quants vols, no? Des de Barcelona vaig volar fins a Chicago, Anchorage, Juneau. I després els vols interns, també. Vull dir que aquests viatges així, que són molt xulos, aventuradors i tal, de cara als nostres oients, s'han de preparar si volen emprendre un viatge així. S'han de preparar, sobretot, per intentar... Econòmicament i també... I coordinar-ho a nivell de temps, no? Aquí sí que al ser als Estats Units, doncs les infraestructures estan molt bé. De fet, no hi ha carretera per accedir a Juneau, però a la resta de l'estat les principals ciutats sí que estan connectades. Tot i que aquí, per exemple, una de les coses que més es fa servir és l'avioneta. Com aquell que es va matar, aquell de la televisió espanyola, aquell que anava a buscar animals i el lobo i tot allò. No es va matar allà, aquest home, a Alaska? Doncs ara que ho dius... Sembla que sí. El Rodríguez de la Fuente. El de la Fuente, el que ell es va matar allà. Ah, sí, el Rodríguez de la Fuente va morir amb una avioneta. Amb una avioneta es van estimbar. Sí que passen coses a Alaska, Sí, no n'hi ha. A Alaska possiblement hi haurà més accidents perquè és l'estat dels Estats Units on hi ha més avionetes de tot. De fet, la concentració d'avionetes més grans del món està aquí, perquè com que és de tan difícil accés tot el que és la zona fora de les ciutats, doncs la gent es desplaça amb avioneta. I el McKinley també està aquí, que és aquella muntanya. Exacte, el McKinley o Denali, que és la muntanya més alta de tot el Nord-Amèrica, està aquí i de fet s'hi accedeix amb avió. Quan tu vols pujar-hi, per estalviar-te tota la ruta d'aproximació, una avioneta et porta a terra fins a la glacera i a partir d'uns 3.000, 3.500 metres tu llavors comences a pujar. Però aquí és massa fred. Això és molt fred perquè tot i que fa uns 6.000 metres d'alçada, en realitat, com que està tan al nord, el fred és molt més fort que no pas a l'Everest, i a la vegada també en el que és al nord la capa de l'atmosfera és més petita per efecte de la compressió, i llavors també tens una certa reducció d'oxigen, o sigui que no és el mateix que pujar una muntanya de 6.000 metres a Europa. És un llibre on fos, no? És un llibre editat per Nova Casa Editorial. Sí. És una editorial bastant nova, dius? És recent, sí. Hi ha fotografies també que has fet tu mateix. Exacte. Hi ha fins i tot dibuixos ètnics de la tribu Tlingit, que són... Com? Els Tlingit? Els Tlingit, que és una tribu del sud-est d'Alaska. Com us deia, hi ha diverses tribus, no? Des dels Inupiat, que estan al nord, els Yupik, que estan a l'oest, els Tlingit, els Haida, els Tsimshian, n'hi ha diversos que una mica tenen el seu propi art, no? El que també descobreixes viatjant per Alaska és que ells mateixos estan redescobrint la seva història. Estic veient el tren fantasma. Això és una altra història molt interessant d'aquí. De fet, el llibre una mica intenta recuperar totes aquestes històries perdudes, no? Quina feinada, no? Viatjar. Bueno, la feinada vas veient... Clar, el que vas que... Tot això s'apunta i després ja ho has escrit quan torna. Tot això és interessant. Però clar, mira, només per viatjar, només preparar el viatge ha de ser complicat, però després has de fer el llibre, els resums i tal. I allà que estàs tota l'estona parlant amb gent, coneixent històries. Sí, sobretot les històries de la gent local, no? I una mica de les seves peripècies o vivències personals, els problemes que tenen, o al revés, o les diversions, no? En aquest cas del tren fantasma, aquest era divertit perquè era una mica una d'aquestes idees boges que hi ha empreses que tenen i que després no funcionen, no? Va ser justament aquí a Nome, quan va sorgir la febre de l'or, doncs es va descobrir que en un poblet proper també hi havia una certa quantitat d'or, i van dir, mira, per facilitar el transport construirem un tren, no? I van fer venir fins i tot unes locomotores que encara es veuen avui en dia, que eren del metro de Nova York, que les anaven a canviar, doncs van dir, abans de llançar-les les aprofitarem i les portarem aquí. I van construir gairebé tota la línia del ferrocarril fins que l'empresa va entrar en bancarrota, ja no va poder anar posant més vies i s'han quedat allà les vies i les locomotores
al mig de la tundra, gelades, sense haver funcionat mai, no va servir mai de res. I per això li diuen ara el tren fantasma, perquè vas per allà a la tundra, que és un espai doncs, perfectament pla, no hi ha arbres, només molsa, i esclar, veus allà al mig del nord-est aquestes locomotores que ja estan rovellades, que et diuen això no és normal, no? Això no hi hauria de ser. Què tal els hotels? Doncs confortables, arribes allà, allò de fusta, són confortables, sobretot mantes són càlids, pèl, com a mínim, que és la gran diferència respecte a fora, no? A fora pot fer fred, però com a mínim que estiguin bé els habitacles. I hi ha una mica de tot, no? El que comentàvem abans, que aquí al ser un lloc dels Estats Units pots anar-hi en plan tirat de motxilla enllaire o fins i tot en plan de luxe. Hi ha suficientment diversitat en quant a hotels per triar el que vulguis. Menjar. Suposo que mengen als doncs Estats Units el també menjar, hi ha McDonald's, però vull dir, hi ha McDonald's o fins i tot hamburgueses tradicionals, i llavors amb les seves varietats, com que hi ha carn de caça, et pots trobar una hamburguesa de caribú o d'ant, no? O fins i tot un bistec, jo vaig provar un bistec de bisó també, i boníssim. De bisó o d'aquell del bisonte? De bisonte, americano. El bisó no és aquell del bisó. No, això és en B baixa. El bisó en B alta és el bisonte, no? I la veritat és que molt bo. És com si fos un bon bistec d'aquells que es fonen a la boca, no? Veus, això ja em crida l'atenció. I per descomptat també el salmó, clar. El salmó, doncs, trobes totes les varietats possibles. Barato. I el cranc. També. Hi ha un cranc que sense exagerar fa 2 metres d'amplada, que és el que es caça aquí a les aigües fredes d'Alaska. Això em dona mal rotllo. Que vol un cranc, diu, home, un cranc, posa'm en dos. És un cranc, només les potes ja t'atipen, no? Pots trobar ossos, crancs de 2 metres, jo em trobo un cranc de 2 metres. Que vaig fer un arròs de llamàntol i nècora. No t'hauria cabut a la paella. No, però dona una mica de mal rotllo, no et fa por això, una mica? No, la veritat és que vaig anar a veure ossos i... Ossos i com que vas a veure'ls en una època de l'any en què abunden els salmons, ells principalment mengen el salmó i a més són bastant selectes, i arriba una època a finals d'estiu quan s'estan preparant per començar a hivernar, que el que fan és menjar només la gepa dels salmons, que és la part amb més acumulació de greix. O sigui, que són molt selectes i trobes allà tot de salmons decapitats. Com s'han de menjar una cosa estellosa com l'Eric, per exemple. Jo no soc estellós, perdona. I el fet és que com que hi ha tanta abundància de salmó, els ossos passen una mica de tu, no? I els pots tenir a 2-3 metres de distància que no et faran res, no? I els pots tocar, no? No, això no. Ja, de fet, una de les morts tràgiques també també està explicat en el llibre, és Tim Treadwell, que aquest fa relativament recent, de fet es va fer una pel·lícula que es diu Grizzly Man. Ja sé qui és aquest. No l'he vist, però ja sé qui és. És un boig que anava per allà. Sí, era un boig, un visionari, una mica, com a mínim una persona especial, algo diferent, que li agradava filmar els ossos i una mica s'havia convertit com en l'abanderat de la seva protecció, no? Però amb el defecte en què el que volia fer era gairebé convertir-se en os, no? Deia que a ell li agradaria morir convertit en excrement d'os, no? O sigui que realment no estava molt fi, no? I el problema és que va acabar sent així. De fet, se'l va acabar menjant un os, i no només amb ell, sinó també a la seva nòvia, amb la que estava allà al mig de la muntanya. Que ella mai havia somiat en acabar sent una caca d'os. Exacte, i el problema es veu a la pel·lícula Grizzly Man que com que tenia la tecnologia actual i estava filmant el moment de la seva mort, doncs no es veuen imatges perquè la càmera va caure i va quedar tapada al terra, però se sent el soroll de com hi ha els últims atacs de l'os, i també van poder recrear l'escena per passar. Pensava que era el soroll de la defecació. El que s'ha de fer per amor, però, perquè aquesta pobra noia, clar... Aquesta no sabia on es posava. Sí, perquè mira que hi ha gent de tot tipus i gustos de per tot, però... Quan us trobeu un nòvio que li agrada anar a conviure amb ossos, no li feu cas. Deixeu que vagi sol. Si li preguntes quin és el teu objectiu a la vida, ser una defecació d'os, doncs tampoc, no cal, no vagis a buscar... Pots veure que és una mica friqui. Bueno, tot això no et va passar a tu, eh? No, afortunadament no. Vaig poder veure, doncs, això... La defecació. Realment, algunes n'hi havien, i sobretot les petjades. Deuen ser grans. Compares una petjada amb la teva mà, i una petjada, doncs, fa com 2 pams. De manera que, clar, veus realment com és els ossos, no? Que moltes vegades enganya, si els veus a distància,
distància, i en realitat poden ser bèsties molt grans. Són els ossos, els grizzlies, no? Aquests són els grizzlies. Els blancs estan més amunt. Sí, de fet, Alaska, com a tal, és l'únic lloc del món on conviuen 3 ossos, que són l'os negre, o l'os americà, l'os gris, o grizzly, o os bru, depenent de la zona, sobretot, com li diuen, i després l'os blanc, que també està al nord de tot. Conviuen vol dir que viuen allà o que interaccionen? No, que viuen en el mateix ambient. Interaccionar no, els ossos negres estan molt al sud, els blancs molt al nord, i els grizzlies estan per tot arreu. O sigui que sí, aquests sí que són els que poden interaccionar amb els dos tipus. Els cacen, però menjar no és gaire bo, la carn no. Abans els indígenes sí que els caçaven per menjar, però actualment no és una peça de caça per menjar. Sí que és una peça per exhibir. De fet, una mica també arribes a la conclusió que Alaska és la terra somiada dels taxidermistes, perquè a tot arreu hi ha peces de caça, ossos en posicions ferotges, cabres, fins i tot cabres de muflons, aquestes més maques. Hi ha unes cabres també que es diuen cabres de dol, que tenen una barbeta així molt llarga i són molt blanques, que aquestes també són un trofeu de caça, i te n'adones que tot arreu n'hi ha, des de biblioteques, supermercats, també hi ha vitrines amb animals dissecats, a l'aeroport només arribar te'n trobes uns quants, o sigui que és un lloc, si algú és taxidermista i no té feina, que se'n vagi allà, que en trobarà. Molt bé, gràcies Jordi Canal Soler. Terres del Nord, es diu el llibre, Viatge per Alaska, i el Yukon, de Nova Casa Editorial. On ho podem trobar, això? A tot arreu? Doncs això, sobretot a les llibreries de viatge, Horitzons, Altair, Guia, etc. I també d'aquí poc al Corte Inglés hi ha d'altres llibreries més generalistes. Per aquells que vulguin anar està molt bé, perquè fas una idea, i els que no hi anirem mai, potser perquè dius, allà no es va produir res, també, perquè clar, així vius l'experiència. Sobretot perquè coneixes històries d'una regió de la Terra que encara és força desconeguda. I qui no hi vulgui anar, que no el llegeixi, perquè li venen les ganes d'anar-hi. Però imagineu-vos quin estrès. El teu proper estrès, quin serà? Doncs no ho sé, ja en planejarem algun. No ho saps encara, no? Home, sí, sé que a principis de desembre me'n vaig cap a Israel, després a Mèxic, anirem, farem uns quants viatges i sobretot intentar explicar-los al públic. Doncs esperem que els puguis explicar també des d'aquesta casa, Ràdio Canal Barcelona. Moltes gràcies per haver tornat. Moltes gràcies a vosaltres. I vigilar els crancs, que els crancs no n'has parlat gaire, però amb un cranc de 2 metres em fa... dona mal rotllo. Te'ls menges morts, La pinces. Com a mínim, clar, és que... Moltes gràcies, Albert Torres. Ens veiem dilluns vinent. Això. Amb més sorpreses. Sempre. Amb més sorpreses i més fred, segurament, també. Fred? Sí, passava d'això del nord. No tant com Alaska, però més fresquetes. Llavors, hauríem de fer programes de viatges, també. I anem viatjant i coses així, no? Doncs convida-la amb ell. Clar. No és que ha estat a tants puestos. No, però viatjar a llocs i fer-los en directe. Tu que vols anar gratis pels puestos. Clar, tu quan facis el proper viatge anem connectant i ens vas explicant com va. Si saps la connexió fins a Alaska, el que deu costar això. No ho sé. Per Skype. Per Skype, que són molt moderns. Doncs moltes gràcies, tant Jordi com Albert Torres. Albert, ens veiem la setmana vinent i nosaltres, en 30 segons comencem a parlar amb la Fundació Esportiva Grama ara dels seus èxits esportius. Fins ara. Les coses que em passen